Ràdio Parlàvem, vos presentava, per si no mos heu sentit abans de la primera hora, vos ho record, amb l'autor del llibre, en aquest cas del llibre Ramon Llull, en 10 passes, petita guia per conèixer a un savi. I en Joan Avellaneda, bon dia una altra vegada, bon dia, m'explicava que escriure un llibre d'aquest personatge com és d'en Ramon Llull no és fàcil, no és ràpid i és un poc complicat. T'ha duit temps. De tota forma, vull saber primer de tot, antes de res, qui és en Joan Avellaneda? Sí, en Joan Avellaneda som jo mateix, una persona que vaig estudiar Filosofia i Lletres, secció Geografia. Durant molt d'anys vaig fer materials i itineraris de medi ambient, de natura, a poc patrimoni cultural, i d'uns anys cap aquí m'he especialitzat o m'he dedicat més a temes de patrimoni cultural i especialment de patrimoni religiós, no només patrimoni tangible, és a dir, edificis, monuments, gòtic, barroc, etc., sinó també aquests personatges... Ets un home en coralla. Ets un home en coralla. Coralla, sí. Aquests personatges que tenim, Fra Juníper Serra, Ramon Llull i tants altres de caire religiós o no religiós, però personatges que han marcat, sens dubte, la seva època i que el seu llegat arriba fins avui en dia. Ara ja fa 700 anys que en Ramon Llull és mort. Està en ple procés de canonització. No fa gaire dies van veure com una delegació mallorquina va anar cap a Roma precisament per demanar-li al papa tirar endavant que hem de tenir sant Ramon Llull, que era un bon... No sabem si ha fet miracles o no. Potser tu ho saps, m'ho podries com està aquest procés de canonització. Bé, se pot canonitzar... Sense miracles. Sense miracles. No és el més habitual, però, per exemple, en el cas de Fra Juníper Serra també va ser així. Per fets. Per fets, com a la persona... Sí, efectivament, per les virtuts... Per aclamació popular, també, m'apens... Sí, ha d'haver tota una sèrie de condicions i en el cas de Ramon Llull, a criteri... Que ja és beat, ja està en procés de... De fet, no podria estar, m'apens, en procés de canonització si abans no fos beat. Efectivament, sí, és tota una escala. Res, si m'han de fer sant o beat i hem d'esperar 700 anys quan jo me mori, bueno, primer que no hauré fet mèrits, però ja, mare de Déu del Sant Roser, se torben. Efectivament, tot i que tenim un papa propens a fer sants, Tenim un papa que no mira prim a l'hora de fer sants. Sí, sants. S'hi ha posat i que n'hi hagi. Sants mallorquins i, a més, clar, és a dir, tenim que fa poc hi ha hagut Fra Juníper Serra, ara Ramon Llull, que el papa actual és francès, que no és franciscà, però té una devoció important per Sant Francesc, tal com la tenia Ramon Llull, que en realitat va començar a partir de la seva conversió amb 31 anys a ser un admirador de Sant Francesc. Això podem també parlar... També ajuda. Sí, això ajuda. És tenir bo... Tenim bo en el principal, en el jefe. Això mateix. Qui era? Xerrant de manera col·loquial, perquè la gent mos entén. A mi m'agrada molt xerrar d'aquesta manera. Menys si ho puc aconseguir, però un senyor com tu ja te pot tutejar. Per això l'hem entre tu i jo en aquest programa. Efectivament. Som mal educat i sempre de tu i sempre m'arrenyaven el meu jefe. Me deia, Miquel Àngel, com així? De dir de vostè. I no m'ho sentia i vaig dir, deixa't que venja, tothom de tu. Sempre de tu és el més clar. Qui era entre tu i jo en Ramon Llull? Aquest personatge? Sí, Ramon Llull va néixer el 1232 i començo descrivint-lo precisament amb la data de naixement perquè no és una data qualsevol. El 1232 feia 3 anys que s'havia produït a Mallorca la conquesta. És a dir, que s'havia produït un canvi radical, com no n'hi ha hagut d'altre en tota la nostra història. Jaume I el Conqueridor s'havia fet seva, Silla, que fins en aquell moment havia estat de mallorquins, evidentment, perquè ja feia 3 anys que hi havia hagut també la conquesta musulmana, i Mallorca passa de ser... Mallorca s'assemblava un poc com és el món ara,
perdona per parlar, un poc un merder. Rectes, ara te conxeràs, que ara venen una, ara venen els altres, i... Sí, bé, relativament, problemes. perquè durant aquells 300 anys així mateix hi va haver una certa estabilitat. relativa estabilitat. L'islam en aquell temps era un món de cultura, sens dubte. Hem de pensar que la sabidoria, la saviesa grega mos va arribar precisament a través dels musulmans, de l'Àndalus, però no només de l'Àndalus, sinó també a Mallorca mateix hi havia savis importants. I Ramon Llull neix just 3 anys després de la conquesta, fill de Ramon Llull també i d'Isabel d'Erill, una família de patricis barcelonins que acabaven d'arribar amb seus conqueridors, molt ben relacionats amb la reialesa, i per tant Ramon Llull és un personatge de bona família. Això és important dir-ho. Exacte. Avui en dia, però també en aquell temps. Encara existeixen la gent de bona família, però ell ja venia... Tenia una bona cuna, com dèiem en els pobles. Això mateix, efectivament. Ell va néixer, per tant, en una Mallorca que encara estava... En procés de cristianització, en procés de catalanització lingüísticament, en procés d'europeïtzació, vist des del punt de vista d'avui, i una Mallorca multicultural, sí que ho era, perquè els musulmans mallorquins, evidentment, encara n'hi havia en gran nombre, seguien professant... Van quedar molts, també. Van quedar molts, efectivament. Va ser una conquesta cruenta, però no... Però no va ser tampoc una hecatombe. Això mateix. I Ramon Llull té la seva primera feina, la de Senescal de la Taula, mos diu ell exactament, que era l'administrador dels papers de l'infant Jaume, és a dir, del segon fill de Jaume I, el qui seria després el rei Jaume II de Mallorca. I li esdevé que, tot i que estava casat amb Blanca Picany, tenien 2 fills, Domingo i Magdalena, però... Veus, això ja no ho havia sabut mai. Ramon Llull va estar casat i va tenir 2 fills. Efectivament. I és amb 31 anys, el 1263, quan li esdevé la conversió. És a dir, quan experimenta... No exactament. Sense cridada. S'il·luminació, és a dir, hem de distingir 2 paraules diferents, que és la conversió, que li esdevé amb 31 anys, i s'il·luminació, que li esdevé més endavant, en el Puig de Randa, que ja en parlarem. Però, de moment... Són sinònims en segons quins casos, però en el cas de Ramon Llull no. Ramon Llull experimenta aquesta conversió, que és no un canvi de religió, sinó un pas a viure la seva pròpia religió, que ja era la cristiana, però d'una manera molt més intensa. Segurament molts dels oients hauran sentit parlar d'aquelles aparicions de 5 crits crucificats en vespres consecutius mentre escrivia poemes d'amor a una estimada que no era la seva esposa. És a dir, que hem de pensar... Una querida, sí. Una querida. Hem de pensar en un Ramon Llull que ell mateix s'avergonyeix després d'haver duit aquesta vida mundana, no sabem si era per tant. Jo vull recordar que Sant Agustí, sense anar més enfora, no va ser precisament un sant. Antes de començar a ser catòlic i cristià. N'hi ha hagut molts de sants que han tingut... una vida, han tingut un passado. Tots tenim un passado. Això mateix. I ells també. I Ramon Llull també el va tenir, i ja dic, després se n'avergonyeix, però, sens dubte, forma part de la seva vida. El que passa que, malauradament, en sabem molt poques coses d'aquests 31 primers anys. Després sí, que a partir d'aquesta conversió se proposa 2, podríem dir 3 objectius, que són convertir en els infidels, és a dir, aquelles persones que convivien a Mallorca amb ell i que professaven altres religions, després escriure a Ferrau Bus el millor llibre del món. Directament. Ell ambiciós, ja no se posa per pot, diu, el millor llibre del món. La modèstia segurament no era... No era el seu una qualitat que, en qualsevol cas, bromes a part, però se proposa escriure el millor llibre del món per convertir en els infidels. I, finalment, fundar escoles de llengües on frares, franciscans o no franciscans, estudiassin, sobretot sàrab, perquè ell era ben conscient de que la gent no se'ls podia convèncer per la força, sinó que s'havia de fer a través de la paraula. I la paraula, quan t'adreces a qualcú, si no li parles en la seva llengua, si no coneix la teva, efectivament. No? És a dir, que és un poliglot, i això és una de les facetes que destacàvem en aquest llibre. I bé... Tot això que m'estàs contant ara ho contes en el llibre? Sí. Que ara no t'he fet la pregunta de què va el llibre. Però ja me va bé. Va de tot això i de molt més, però sempre amb un llenguatge planer. I arran de l'il·luminació com va ser aquesta? Que aquí m'aplegues a mi. Sí, i els 5 crists crucificats que ho havia sentit anomenar, que somiava
quan precisament tenia una querida. De fet, hi va haver una temporada que no sabia si era mala gent que li feia mal a propaganda en Ramon Llull. No, i és tal com és. Sí, era així. I aleshores, a partir d'aquesta conversió, el que fa és un llarg pelegrinatge cap a Rocamadour, que és un santuari del sud de França, i fins a Santiago de Compostela, no per fer senderisme, no per fer turisme, com avui en dia, sinó per tenir una vivència i per fer aquesta transformació, per interioritzar aquests objectius que s'havia plantejat. Torna a Barcelona, troba Ramon de Penyafort, que li proposa tornar a Mallorca i passar uns anys estudiant pel seu compte, ja que ell volia anar a París estudiar dins escolàstica, dins les oficialitats d'aquell temps. Per sort, gràcies a aquest canvi que Ramon Llull va estudiar per seu compte, un personatge autodidacta, ha arribat a tenir la singularitat que avui en dia li apreciem. Si no hagués estat probablement un teòleg més del seu temps, no? I bé, ell torna a Mallorca, se passa 9 anys estudiant, probablement en el monestir de la Real, on ja hi havia una biblioteca important, i després d'aquests 9 anys, a mi m'agrada imaginar-me Ramon Llull a la biblioteca de la Real, i des d'allà, des d'una finestra, veu com efectivament se divisa el Puig de Randa, aquesta muntanya singular de Mallorca, que té forma d'altar, si volem dir-ho així. Sí, és vera. I se retira uns dies en el Puig de Randa i està una setmana, i durant aquesta setmana li esdevé s'il·luminació. S'il·luminació és, de qualque manera, aquesta inspiració que tots tenim en un moment o altre de la vida, de tenir un problema, ja sigui familiar, ja sigui intel·lectual, laboral, el que sigui, i de cop i volta dius, ja sé com ho faré. No? Pum! Sigui... Ara he vist la llum. Sigui un raig de sol, sigui una planta, sigui qualsevol cosa, te dona aquella idea. Te dona llum. Te dona llum, sí, il·luminació, efectivament. No és una cosa, en el seu cas, ell mos diu que és sobrenatural, però és una cosa que mos passa a totes les persones, i aleshores mos pot passar. I a ell, efectivament, li succeeix, i a partir d'aquí té la idea de que per convèncer les altres persones s'ha de fer a través de la raó. Això en aquell temps no era tan habitual, és a dir, en aquell temps, els temps de l'escolàstica, cadascú tenia les seves pròpies fonts d'autoritat. Un cristià tenia la Bíblia, un musulmà tenia el Corà, etc. I era com, jo pot ser exemple banal si voleu, com una discussió de futbol, no? Que un és del Madrid, l'altre és del Barça, i mai s'arribaran a posar d'acord, per més estona que parlin. I aleshores això seria... Jo, per exemple, en aquest programa mateix, avui no hi ha Biel Ramis, director d'informatius, però hi ha Juan Carlos Fernández, que és el director de la contraportada, i me tenen malalt. Juan Carlos Fernández, buenos días. Dime, ¿qué tal? Buenos días. És que en tenen Biel Ramis i en Juan Carlos, que ara m'ho xerro, no sé si el sents, si l'has sentit... Sí, el sents. Más o menos, por los cascos. Aunque no se pongan los invitados, es verdad que nos escuchan, más o menos. El Mallorca, i què és el que defenses tu? Jo m'agrada futbol. Yo soy muy atlético, líder de primera división. Tenim el mallorquí i el foraster. I aquí ja fan unes brelles, això és una cosa. I en aquell temps veig que més de lo mismo, també. Sí, no hi havia futbol, però entre els filòsofs d'aquell temps succeïa això, no? Que cadascú citava les seves pròpies fonts d'autoritat i mai s'arribaven a posar d'acord. I eren les vertaderes i les bones. Efectivament, no? La cada una era la bona. Jo he posat l'exemple del futbol, però podríem posar l'exemple de la política i de tantes coses, no? I en aquell temps ja passava, i Ramon Llull va tenir la idea de crear uns sistemes matemàtics, algebraics, uns sistemes molt complexos, amb unes figures circulars, uns arbres, etc., que, segons ell... Agradava complicar-se la vida, eh? Efectivament, segons ell, permetrien, fent milers, no, milions de combinacions, arribar a la veritat. És a dir, com una calculadora que diguessin asseguts a una taula un parell de savis, i això ho va dir literalment Leibniz, que era una persona que també en podrem parlar, un filòsof alemany que va llegir Ramon Llull, va dir, motseim a la taula un parell de filòsofs i calculam i arribarem a la veritat. No? I això ja ho va proposar Ramon Llull després d'aquesta il·luminació del Puig de Randa. I anem directament, tot i que me n'has parlat, d'aquest llibre. Per què aquell llibre, Joan? Per què de sobte dius me pots escriure aquell llibre? Per què el títol és 10 passes? I per què li dius que és una petita guia per conèixer a un savi? El savi se menja ho és. Raro com ell mateix, també, eh? Raro com ell mateix. Molt humà. Molt humà. Perquè el que has xerrat fins ara, pese a la misticitat
de quan ja s'il·lumina i el procés que passa i totes aquestes històries, m'està xerrant d'una persona com si me permets, la confiança com tu i com jo. Efectivament. Fins que llavors, en un moment donat, pella el bot, tomba, diríem, avui en bon mallorquí, i passa a fer aquest recorregut cristià i de saviesa. Però va ser una persona molt humana. Però bueno, no vull fer jo sermó, t'ho vull demanar damunt d'aquest llibre directament. Per què? Sí, és una persona molt humana, però que el veiem com una persona molt complexa. Ramon Llull espanta. És a dir, Ramon Llull l'estudien els al·lots de secundària, com a literat, sobretot, com a creador del català literari, això no ho hem d'oblidar mai, però tot aquest vessant més filosòfic, viatger, poliglot, una persona amb moltes facetes, científic, tot això espanta. I la finalitat d'aquest llibre, en definitiva, és apropar Ramon Llull a tothom. De tal manera que, tot i que s'han fet altres guies de divulgació de Ramon Llull, aquesta té algunes especificitats. Una d'elles podria ser aquest títol, aquestes 10 passes, no? Com si fos l'escala de l'enteniment que ell mateix va dissenyar, que no en tenia 10, en tenia menys, Perdó, però vaja, en qualsevol cas són... Vaig fer un sermó, si vol un pot d'aigua, un pot d'aigua. Idò, té el fil conductor d'aquestes 10 passes a través de les quals ens anem apropant a la seva figura. Llavors s'ha editat en 4 idiomes, no perquè sí, sinó perquè des d'Espiritual Mallorca, que és l'empresa per la qual jo faig feina, gestiona diferents espais lul·lians, precisament en el Puig de Randa, en el convent de Sant Francesc, que és on està enterrat, i en el monestir de la Real. I són llocs on van molt de turistes i, per tant, que trobin un llibre en alemany, en anglès, és important. I, ja que estem en turistes, si me permets, te contaré una petita anècdota que em va passar l'altre dia. Què va estar? I és que a Sant Francesc va venir un turista, jo en aquell moment em xerrava en anglès, no sabia la seva procedència, i me va preguntar: Ramon Llull és Raimundus Lullus? Dic, sí, esclar. En sèrio? Això també deu ser com un goig, saber que hi ha un turista que sap d'en Ramon Llull. I encara més, me va dir, diu, Raimundus Lullus, diu, l'estudiàvem a l'escola. I d'on era aquest turista? De Noruega. Era un noruec. I de Noruega ja... A Noruega estudien Ramon Llull a l'escola. César, i aquest homonet mai se devia pensar que arribaria allà on ha arribat. Exactament. Mai s'ho devia pensar. Que arribaria a Mallorca i que, a més de sol i platja, trobaria la tomba d'aquest savi que ell estudiava a l'escola. No, jo no te xerrava de l'estranger. Te xerrava d'en Ramon Llull, que no crec que tampoc aquest home estigués pensant mai en vida a arribar 700 anys després, allà on ha arribat. Va viatjar moltíssim, però a Noruega no. No hi va arribar a Noruega. Els països del nord no hi va anar. Aquest llibre, quan se presenta, quan el podrem anar a comprar, quan ja és físic, ja poden topar, a on? Efectivament. Avui se presenta a les 11:30 a l'auditori del convent de Sant Francesc, efectivament, berenar i partir cap allà. Exacte. Que no falti el berenar, que no falti. Que no falti. Tot i que diuen que Ramon Llull era vegetarià, però jo el manco no. Això ha arribat a saber, que era vegetarià. Això i tot s'ha arribat a saber a partir de l'anàlisi dels ossos. En Jordi Puigdomènec, concretament, de la Universitat de Barcelona, afirma que era vegetarià, no ho sabem. Era raro aquest home. Jo no ho soc. No, jo tampoc. Jo dono interneta perquè... Si puc berenar de frit, també. Exacte. Efectivament. Avui a les 11:30 en el convent de Sant Francesc, sí. I estarà a la venda en aquests diferents llocs lul·lians de cara als turistes o als visitants mallorquins, peninsulars... Jo en vull, en sortint al carrer, jo em sembla que me farà arribar firmat, a més. En tens un de reservat. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres avui aquí a Canal 4 Ràdio Televisió, i per jo és un plaer que mos hagis vingut a fer un poquet d'història. Jo he disfrutat aquesta mitja horeta d'escoltar-te i no m'ho he imaginat el molt que pot disfrutar la gent llegint aquell llibre, Ramon Llull, en 10 passes, petita guia per conèixer un savi. Jo hi he afegit un gran savi, si me permets aquesta petita acotació. Però ja no això m'atens. Ja no hi som. Ja no això m'atens. Però és veritat. Gràcies, Joan. Una fregada forta i enhorabona. Gràcies a vosaltres.